El que sí que és inadmissible és que es llancin petards a altes hores de la matinada. Aquí hi ha una investigació oberta del que pot haver passat i del que pot haver sigut, però sí que és veritat que durant tot aquest cap de setmana hi ha hagut un dispositiu especial de la Guàrdia Urbana, en concret en el barri de Sant Joan, i el que seguim fent és, tota la zona nord-oest, i el que seguim fent és treballant amb aquest dispositiu. Sí que és veritat que en 2 dies és complicat de poder posar mesures, però el que sí que s'està estudiant és habilitar llocs específics per poder fer el llançament de petards. Però Figueres no és una ciutat fàcil en aquest sentit, perquè necessites de grans espais oberts i també és veritat que hi ha un tema de pedagogia, perquè els petards es senten a la zona nord-oest, però també se'n llancen a molts altres barris.